navegants, futbolistes, atletes o surfistes. Les platges de Barcelona es converteixen a l'estiu en autèntics poliesportius a l'aire lliure. S'hi practiquen multitud d'esports. Potser els més populars són el futbol o el vòlei platja. Trobareu porteries i xarxes com aquestes, públiques i disponibles tot l'any. Funciona perfecte. Per la gent que, com nosaltres, que no és que siguem molt bons jugant a vòlei, ens va perfecte. Un dels esports que més ha crescut en nombre d'aficionats és el pàdel surf. Fa 5 anys només hi havia una escola a la ciutat dedicada a ensenyar aquest esport. Ara n'hi ha més de 10. En aquesta escola, la SUB Barcelona, han vist multiplicat per 5 el seu nombre d'alumnes des que van començar el 2010. De la mateixa manera que es fa surf en taules més petites, però amb el rem drets, es poden aprofitar onades molt més petites que no amb el surf, amb la qual cosa és molt més apropiat per una costa com la Mediterrània de Barcelona. I després també es poden fer excursions. A tocar de la sorra teniu màquines de fitness on podeu fer diferents exercicis musculars. Me parece muy bueno que lo ponga al público para que sea moda y se te antoje venir. Está al aire libre porque así no voy al gimnasio, porque paseo. I a la Mar Vella, el flamant skatepark és el lloc preferit pels patinadors. Però si preferiu superfícies més toves, les diferents escoles de vela de Barcelona us permetran navegar alta mar.